My winter coat stuck in the closet way back. I won't be needing that. I won't be needing that. Dimecres 10 d'agost, els inflables a la piscina municipal ha donat el tret de sortida a la Festa Major de Castellbell i el Vilar 2022. Feia anys que no es veia una piscina plena de gent, sobretot al moment de realitzar aquestes imatges. Estàvem ni més ni menys a 36 graus de temperatura. Un bon moment, doncs, per poder fer una bona refrescada. A la piscina gran hi havia dos inflables, mentre que a la mitjana, un. A la petita, els més menuts acompanyats dels pares jugaven a unes boles dins l'aigua. Després de 2 anys, tornar a veure una piscina així, bé val la pena i més per encetar les festes al nostre poble. La tarda de dimecres 10 d'agost va estar molt animada amb els dos primers actes de la Festa Major de Castellbell i el Vilar. Els actes van començar amb el Mercat Xic, dedicat a la canalla, on es podia veure parades on hi havia diversos productes com gomínales, pastes o galetes. Les nenes i els nens van poder gaudir dels productes abans de començar amb el pregó infantil davant del patí de l'escola Jaume Balmes. Tot i els núvols amenaçadors que ni tan sols ha portat pluja, el pregó infantil ha estat següent acte i que ha anat a càrrec de la Alice i el Lluc, que van desitjar una bona festa major a tothom. Els seus pares ens van comentar que estan molt contents del pregó que han fet els seus fills, una part del qual ho han dedicat a la gent gran. Al pregó hi va haver força assistència de gent, que van escoltar els nostres pregoners d'enguany. El grup infantil Embaucà van ser els encarregats de tancar la segona jornada de la Festa Major de Castellbell i el Vilar, que va omplir el pati Jaume Balmes de Canalla, pares i familiars, un senyal més que explícita del retorn a la normalitat després de 2 anys de pandèmia i de restriccions. El grup va animar al llarg d'una hora les nenes i els nens de Castellbell i el Vilar, que no van parar de ballar tota l'estona, encara que asseguts a prop de l'escenari, emulant per un dia els grans concerts que han viscut i encara viuen els seus pares davant dels seus ídols, i és que aquesta quitxalla és el futur que gaudiran els seus ídols quan siguin grans. Al concert no hi va faltar referències a la situació actual de la guerra a Rússia-Ucraïna o la dels refugiats a la Mediterrània, encara que sigui silenciada. També van viatjar per pobles imaginaris amb les seves cançons que alegraven els petits de la casa. En acabar el concert, algunes de les nenes i dels nens es van quedar a passar la nit en tenda de campanya per contemplar la lluna plena i potser algun estel fugaç dels perseguits, tot demanant un desig amb els ulls tancats. Dijous 11 d'agost, a la tarda, es va celebrar a la plaça Lluís Companys de Castellbell i el Vilar la tradicional proclamació de la pubilla Dames Hereu i Fadrí 2022, després de 3 anys sense poder fer-se a causa de la pandèmia. L'acte va ser molt emotiu, no massa llarg de l'hora i mitja que va durar, un acte que va ser presentat per Toni Nieto, que prové del món del pubillatge local, que fer gala d'anomenar els representants del pubillatge dels municipis convidats, alguns propers al nostre, que recentment els va tocar a viure un dels pitjors incendis dels darrers anys a la comarca del Bages. Anaven acompanyats dels representants de l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar. Tot seguit, va tocar el comiat als representants del pubillatge sortint, que van oferir unes paraules molt emotives d'aquests darrers 3 anys. L'alcaldessa Montse Badia va recordar el camí que han recorregut. Després, junt amb la regidora de Cultura Rosa Nadal, els va obsequiar amb un record. Va arribar el moment de la veritat.
L'alcaldessa va llegir l'acte on els membres de les entitats culturals i esportives del municipi de Castellbell va decidir els noms dels nous representants del pubillatge de Castellbell i el Vilar entre 2022 i 2024, que són els següents. Pubilla, Marta García Costa. Primera dama d'honor, Testimony Gabó Udama. Segona dama d'honor, Mia Domínguez Straucalté. Hereu, Marc Fernández Casas. Primer fadrí, Àxer González Carrillo. Segon fadrí, Oriol Torra Tudela. Els nous representants van fer el tradicional discurs i tot seguit els sortints van cridar als seus familiars per treure les seves bandes i faixes que han dut aquests anys per tot Catalunya. El representant del Foment de les Tradicions Catalanes de la Catalunya Central va recordar els terribles incendis de fa un mes a la comarca, remarcant la solidaritat de la gent a municipis com Sant Fruitós de Bages i el Pont de Vilomara. L'acte va acabar amb el cant dels Segadurs. Els municipis de Castellbell i el Vilar i el d'Ibrus, Faén, s'han agermanat en un acte que va tenir lloc divendres 12 d'agost a l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar amb la visita institucional de l'alcalde d'Ibrus, Juan Matías Reyes, acompanyat de dos dels seus regidors i la seva esposa. La visita va començar al matí al Vilar per assistir a l'exposició La cara nord de Maria Vilarnau i Mireia Tudela. Ja a la tarda, cap a 7:45, va fer acte de presència a la Casa de la Vila, que va ser rebut per l'alcaldessa Montserrat Badia, que, seguint el protocol, va presentar a les persones del seu equip de govern, els de l'oposició Albert Molero i Santi Llopart. A més de l'alcalde del Pont de Vilomara, Enric Campàs, un dels municipis afectats pels incendis del Bages aquest estiu. Seguidament, va visitar les dependències municipals, on l'alcaldessa li va explicar el seu funcionament i ja al seu despatx va signar el llibre d'honor i amb dos mandataris municipals van intercanviar uns obsequis de record. Un dels grans moments de la Festa Major és, sense cap mena de dubte, el pregó. El pregoner de la Festa Major d'enguany ha estat l'alcalde d'Ibrus, Juan Matías Reyes, que va explicar que molts veïns d'Ibrus van deixar el seu poble per venir a buscar un futur millor a Castellbell i al Vilar, on van treballar a la fàbrica del Borràs. També va explicar com és el seu poble, on celebren la festivitat de la Virgen de los Remedios i altres coses. Tot seguit, l'alcaldessa Montse Badia va fer entrega dels diplomes d'honor que van ser atorgats a l'alcalde del Pont de Vilomara i Rocafort, Enric Campàs, que va agrair a tots els castellvilarans les mostres de suport i de solidaritat cap als seus veïns afectats per les flames, així també els voluntaris de Protecció Civil de Castellbell i el Vilar. Hace escasas 24 horas que estamos compartiendo momentos, hemos hablado, y es claramente un ejemplo de por qué somos pueblos hermanos. Hemos creado ya una gran amistad que, a partir de estos días, espero que perdure, y creo que así será. Estoy muy agradecida por los kilómetros que han hecho para compartir con nosotros hoy, como muchos kilómetros que hicieron muchas de vuestras familias en su día para ayudar a nuestra tierra a tirar adelante nuestras fábricas. Gracias a muchos de vuestras familias, Castellbell y el Vilar hoy es lo que es. Iniciamos así un procedimiento de hermanamiento con el pueblo de Ibrus, un hermanamiento humano, un hermanamiento cultural, deportivo, social. Compartiremos conjuntamente con la población de Ibrus, la de Castellbell y Vilar, momentos únicos, momentos que nos harán ser seguramente más ricos como personas y más humanamente mejores. Simplemente deciros muchas gracias de nuevo. Nos estaremos unas cuantas horas más compartiendo, aprendiendo de vosotros, conociéndonos y seguramente haciendo proyectos juntos. Antes de daros las palabras de honor y a decir un vítore que se lo hicimos vosotros también, que diga: ¡Viva Castellbell y Vilar! ¡Visca Ibrus!
muchas gracias, Monse, por este privilegio y este honor. Buenas noches, buenas niñas, que se ven en lugar. Para mí es un... Para mí, como alcalde de Ebro y para mi equipo de gobierno, para nosotros ha sido un orgullo, es un honor. Desde el primer día que nos pusimos en contacto y que hablamos, y que de momento me comentó de que queríamos ser pueblo hermanado, sobre todo por las raíces, por la nostalgia, por el esfuerzo y sudor que gente de Ebro tuvieron que hacer, un gran esfuerzo para buscarse la vida. Y así también ayudar a municipios como Castrevey y Vilar también para que fuera el futuro y el progreso, y que ahora, pues, en sus orígenes y en su momento, pues, lo estamos viviendo. Así que encantado, súper orgulloso, súper contentos de que hoy estemos aquí y que este hermanamiento por fin sea una realidad. Así que ahora paso a decir un poco el pregón que lo tenía preparado. Unos momentos muy complicados y obviamente no podemos hacer otra cosa que tener presentes en todo momento aquellas personas que han sido afectadas, que han perdido la casa o que han visto afectada parcialmente su vivienda. Por otro lado, también es un orgullo poder estar aquí, porque más allá de un reconocimiento a un ayuntamiento, creo que es un reconocimiento a todo el municipio, a todo el Conde Vilomara y Rocafort, y también me gustaría hacerlo extensivo a tantas y tantas personas que nos ayudaron, que colaboraron para superar unos momentos muy complicados, creíme, muy complicados. Y creo que también es totalmente merecido que utilicemos este momento para poner en valor la col·laboració i la solidaritat entre municipis vecins. La tercera jornada de la Festa Major de Castellbell i el Vilar ha recuperat una de les tradicions que va quedar suspesa durant la primavera passada a causa de l'augment de casos per Covid-19. La cercavila, que va començar al mateix Ajuntament de Castellbell, va seguir fins a les portes de l'escola Jaume Balmes, que va ser una mini rua estiuenca amb 3 o 4 comparses i una carrosa. El temps va acompanyar, tot i que la forta xafogó, que no ha evitat celebrar aquest acte, els Reis Carnestoltes han estat l'alcalde d'Ibrus i l'alcaldessa de Castellbell i animada per Pep Callau. Guardonats d'enguany són les següents persones. Grups de 5 i 6 persones. Primer lloc, Flover Pover. Segon lloc, Ibiza. Tercer lloc, Los Luau. Categoria carrosses. Primer lloc, Los Luau. Premis especials. Primer lloc, La Natura. Segon lloc, Piquibar. Doncs mira, aquest any la cercavila de Carnestoltes, degut a que al final el farem a l'escola Jaume Balmes, doncs el recorregut serà, un cop hagi acabat el pregó de la Festa Major, que es farà aquí a la façana de l'Ajuntament, seguidament doncs seguirem per tot el carrer de la carrer Joaquim Borràs i acaba a l'Avinguda Pare Claret. Acabar la tercera jornada de la Festa Major gairebé a mitjanit del divendres 12 al dissabte 13 d'agost i en plena canícula estiuenca i xafogosa a l'ambient, després d'una rua típica de Carnestoltes d'estiu. El concert de nit va anar a càrrec de Pirates Rumversions. El concert va començar amb poca gent, que a poc anava entrant gent, la majoria havien sopat o prendre alguna cosa al bar de la Festa Major. Minuts abans van aparèixer uns turistes que encara busquen un hotel per Castellbell a l'escenari. Pirates Rumversions ens va obsequiar un bon repertori de cançons molt conegudes i familiars a ritme de rumba i la gent va ballar i continuant ballant tota la nit. L'any passat es commemorava els 150 anys de la fundació de la fàbrica Indústries Borés. Enguany, l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar ho ha commemorat amb una petita exposició de fotografies i alguns petits materials de la fàbrica. Tot seguit, l'Esbart Sant Vicentí va oferir una breu ballada que recordava els anys que els treballadors escoltaven la sirena per entrar o sortir de la fàbrica,
el soroll dels telers i altres màquines que al seu dia feien servir per teixir la roba de la coneguda marca, Burrito Blanco. Entre altres. L'acte es va fer al que va ser la casa del director, plena a vessar amb ventalls a mà, davant l'aixafogor que feia. On es pot contemplar boniques panoràmiques del barri Borés. Una breu ballada, que recordava els anys que els treballadors escoltaven la sirena per entrar o sortir de la fàbrica, el soroll dels telers i altres màquines que al seu dia feien servir per teixir la roba de la coneguda marca, Burrito Blanco. Entre altres. L'acte es va fer al que va ser la casa del director, plena a vessar amb ventalls a mà, davant l'aixafogor que feia. On es pot contemplar boniques panoràmiques del barri Borés. La quarta jornada de la Festa Major de Castellvell i el Vilar del dissabte 13 d'agost va ser un èxit d'assistència de públic, que va assistir al tradicional concert de Festa Major, que va anar a càrrec un any més, de l'orquestra vaguenca Rosaleda que dirigeix Joan Font. Per primer cop, en molts anys, hem pogut veure els moments abans d'un concert, el que podríem dir la prèvia, on hem pogut visualitzar el muntatge a l'escenari, els assajos preconcerts i la col·locació de les cadires al mig del patí, Cadeu i companyia hi ha hagut molta feina, perquè el fort vent l'estomba vent. Afortunadament, el vent ha començat a amainar, just arribar als primers espectadors i el temps ha acompanyat al llarg del concert fins que uns minuts acabat, ha començat a caure gotes i el representant dels músics ja pregava perquè no plogués al ball. Enguany el concert ha estat diferent pel que fa al repertori respecte a altres anys, això sí, l'essència dels musicals s'ha mantingut amb la primera varietat dedicat al musical Bastsí d'Estoi i tot seguit al Malàcia Ball de Frank Sinatra. El concert ha continuat amb el seu bon ritme de cançons catalanes i fins i tot un petit homenatge a La Trinca, que el públic ha gaudit molt i més, amb la selecció de cançons catalanes. No s'han oblidat d'una de les cançons més tradicionals a les festes majors amb el batallador, que ha fet vibrar el públic que al final ha aplaudit els músics, i ben merescut. A la nit hi ha hagut ball de festa major fins a les 2 de la matinada. Diumenge 14 d'agost a la tarda, hi ha hagut un espectacle de màgia a la piscina municipal de Castellvell i el Vilar que ha anat a càrrec del mag màgic Pol, que manté una gran vinculació familiar al nostre poble, a través de la seva àvia. En Pol va fer una gran exhibició de màgia davant de les nenes i nens que hi havien a la piscina, acompanyats dels pares i familiars. Alguns d'ells hi han participat als seus jocs de màgia que han estat molt aplaudides. Aquesta simbiosi entre públic i el mag ha estat des del principi fins al final i, un cop finalitzada la funció, molts dels assistents menuts li han demanat autògrafs i també fer-se una selfie. Doncs l'espectacle que fem avui es diu Polifacètic i és un espectacle d'una hora on barregem màgia, música i molt humor per tota la família. Sí, la meva iaia és d'aquí i cada any que em conviden a actuar aquí és un honor i ja ve tota la família, és una tradició. A mi m'agrada molt perquè jo vinc molt, vinc a totes les festes, actuar sense actuar i és un honor vindre un any més i que em convidin també és un honor. Castellvell i el Vilar ha celebrat aquest 15 d'agost la diada de la seva patrona Santa Maria del Vilar, amb la tradicional missa, el Ball de Sardanes, una petita mostra dels gegants en Pepet i Roseta i un vermut servit a tots els assistents. L'acte ha començat a les 11 hores del migdia tocades amb la tradicional missa en honor a la nostra patrona Santa Maria del Vilar, que després de 2 anys i de les restriccions, l'església ha tornat a omplir de feligresos. També ha servit per acomiadar el mossèn Joan Maria Vianney Gacuandí, que els feligresos li han ofert un detall i ela, alcaldessa unes paraules. En finalitzar aquest ofici, i com de costum,
La Cobla Sabadell ens ha ofert unes ballades de sardanes. El bon temps ha acompanyat, tot i que ja no feia la calor dels darrers dies. Però això sí, la xafogor present aquests dies, un dia més ens ha acompanyat. Els gegants Pepet i Roseta, que fa un any celebraven els seus 25 anys, han tornat a ballar la mateixa sardana que fa 26 anys la van estrenar i que la va compondre el mestre sardanista Tomàs Gil Membradú. També han ofert algunes de les seves ballades. Aquest dilluns 15 d'agost, al vespre es va celebrar una pernilada popular al pati Jaume Balmes de Castellbell i Vilà, que es va omplir d'assistents. Una hora abans del sopar, els assistents guardaven lloc a les taules instal·lades al mig de la pista, a més de les del bar de la Festa Major. Arriba el moment i una gran filera de gent que arriba des del bar fins al mig de la pista i es va començar a repartir un plat amb un pa de pagès, pernil, oli i apa bon profit a sopar. Després del sopar, hi va haver un concert d'havaneres amb el grup Ultramar, que va delectar al públic amb les seves cançons, algunes composades per ells mateixos, sense oblidar les tradicionals. I eren els mateixos espectadors que havien quedat al sopar i que van escoltar, a més de gaudir de, unes havaneres que van agradar a tothom. Per cert, va ser l'única jornada nocturna que no va fer calor ni xafogor, per tant, una vetllada agradable la darrera nit de Festa Major a L, Escola Jaume Balmes. Al descans hi va haver rom cremat, que va ser molt repartit amb una filera dels assistents que arribava fins al mig de la pista. Tothom va tastar aquesta tradicional beguda típica de les havaneres durant els breus minuts de la mitja part. Seguidament es va reprendre el concert fins a les 12 hores de la nit tocades. Per acabar la nit, el DJ Òscar Nadal va actuar fins a altes hores de la matinada, amb molta seguretat tant a L, entrada com pels voltants de la piscina municipal per evitar incidents o algun botelló. ¿Qué está pasando? ¡Lento! ¡Guau! D'aquesta Festa Major de Castellbell i el Vilà 2022, que ja ha finalitzat, segur que us heu trobat amb dos personatges que han fet gaudir els veïns del poble. Es tracta de la parella Rigobertú Bandiní i la Rafaella Quadra. Dos turistes molt despistats que volten pel poble en busca d'un hotel i la gent dels hi diu a on han d'anar. Fins i tot demanen per un zoo al poble, ja que volen veure un elefant, entre altres coses. Tot això ha estat gràcies a un vídeo publicat dia a dia a les xarxes socials. Així que us deixem per acabar amb el final del resum de la FM amb aquest petit fragment on hi apareix el nostre company en Pere Sánchez, que per cert els responsables del vídeo no li han posat el seu nom als títols de crèdit finals. El zoològic i no sabem on és. Mira, el zoològic, jo sé on és, on és. Ah, sí? Sí, mira. Ai, Rigoberto, que es dirà on és el zoològic. Mireu,
heu d'anar la carretera recta? Sí. Mà dreta? Sí. Mà esquerra? Sí. N'hi ha una recta? Sí. N'hi ha una pujada? Sí. I de la pujada cap avall. Ostres, m'ho haurà de fer un plano, perquè ja m'he perdut amb la mà dreta. Mira, i l'esquerra. Mira, és molt fàcil. Busca a Google Zoològic de Castellbell-Vilar. Un tocarà. És que ens han dit que... És que nosaltres vam venir aquí i vam veure que hi havia un elefant. Un elefant? Saps? I ara sí, dit, sí, hem ja d'anar a veure el zoològic. Doncs pues miren, vaig dir cap al voler, hi ha una bandera catalana i al costat hi ha una elefant. Ostres, Rigoberto! Vinga, que ja el tenim! Que ja el tenim! Ets un mestre, eh? Vostè sí que ens vol ajudar, eh? Gràcies! Ja ho tomareu. Gràcies, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Adéu.